Toni, el Toni Bosch, que ve representant a Smash. Bé, bon dia, gràcies a tothom, gràcies a la Generalitat, gràcies a l'Anticop, gràcies a tots els que heu organitzat aquest. Jo no faré tantes preguntes, com a bueno. Smash Shopping és un concepte molt diferent. Molt diferent no solament el que es planteja avui, sinó molt diferent el que vosaltres negocis i consumidors esteu acostumats a percebre i a relacionar-se amb el negoci i sobretot amb el comerç. Smash Shopping és una xarxa social de consum. És la primera xarxa social de consum que hi ha arreu de l'Estat. La primera. A Europa n'hi ha alguna, però té un funcionament, com després veureu, molt diferent. Per tant, és la primera xarxa social de consum, que connecta a negocis, consumidors i col·lectius. Després entendrem el perquè, però connecta aquests tres eixos que és superimportant. I els connecta a través d'un canal de comunicació que permet al negoci, d'una forma sense acords, ja veurem després com es repeteixen les coses, però sense assumir cap cost, poder comunicar al mercat i als consumidors els incentius que cada un dels comerços ofereix en el seu establiment. Incentius, no se sent? Ara, millor? Sí? Ara comunicaré molt millor. Estèreo. Sí, ara és genial. Núria, se sent bé d'allà al fons? Sí? Sí? Va, Mercès. Com us deia, és una xarxa social de consum que connecta consumidors, col·lectius i negocis amb la finalitat d'establir un nou canal de comunicació que els negocis puguin comunicar al mercat aquells incentius que ofereixen al consumidor per poder anar a casa seva, per poder anar als seus establiments. Uns incentius que esteu molt acostumats. O sigui, nosaltres no transformem. Nosaltres agafem el que com a negocis i comerços heu fet tota la vida i seguiu fent avui, el que fem és us donem unes eines que us aportin molta més productivitat, us baixi el cost de comunicació i sobretot pugueu accedir al mercat potencial, però sense de moment canviar les vostres dinàmiques. Per tant, vosaltres esteu molt acostumats a oferir certs incentius, com per exemple, si voleu captar un segment determinat de la població, la gent jove, els jubilats o famílies nombroses, monoparentals, estudiants, etc., és a dir, a segments de la població, oferim un descompte. Un descompte no d'un producte de ganxo, ni d'un producte concret, ni una família de producte, un descompte de botiga, per poder atraure el vostre comerç. També ho esteu molt acostumats, i ho heu fet tota la vida, d'establir acords amb col·lectius. I què entenem per col·lectius? Doncs una AMPA és un col·lectiu, una associació cultural, una associació esportiva, un col·lectiu de treballadors, el col·lectiu de CECOT, un col·lectiu de clients, de grans companyies. Per tant, esteu molt acostumats a establir, a oferir un descompte a casa vostra, al vostre establiment, per captar l'interès d'aquests col·lectius. Alguns no esteu tan acostumats, però alguns altres sí, d'establir plans de retenció, plans de fidelització, premiar el client que, escolta, que està fidelitzat amb el vostre comerç, amb la vostra activitat, amb el vostre negoci, i torna i repeteix. Esteu totalment acostumats a això. I en tant, alguns de vosaltres feu ofertes puntuals, hi ha cupons, promocions, ofertes puntuals de productes. Doncs Smash Shopping com a xarxa social us serveix. Això que feu cada dia i heu fet durant molts anys i ho seguiu fent avui, i espero que tots vosaltres en el futur, doncs aquest Smash Shopping és un canal de comunicació que us permet arribar a tots els consumidors a comunicar aquests incentius. Per la vessant del consumidor té un problema, i és que som molta gent fent ofertes, molta gent feu descomptes. Els consumidors, tots nosaltres com a consumidors, estem adherits a molts col·lectius. Ve de l'AMPA, que és un col·lectiu, ve d'una associació esportiva, cultural, etc.
sense fer publicitat, Joan, però molts aquí sou del RAC, o sou del RACE, o sou del... Val? Bé, i tots tenim la tira de descomptes, però quan sortim a comprar, aprofitem aquests descomptes? No. Dues dades. Enquesta de població, el que seria l'enquesta de pressupostos familiars. El conjunt de les famílies, amb 2,2 membres, consumeixen 28.000 euros l'any i només redimeixen un punt i mig de la seva capacitat d'estalvi. Un punt i mig. Tots us esforceu en promocionar-vos, en incentivar que vinguin, però no, pràcticament no arriba això. Com tu bé deies, Maria, els esforços que feu els comerciants per atraure, per facilitar que puguin aparcar, com bé tu deies la teva pregunta, doncs, que és perquè vinguin a casa teva, és un esforç més perquè vinguin a casa teva, no arriba. Per tant, aquí falta alguna cosa, falta un canal de comunicació que sigui eficient. Què fa SmartShopping? Molt senzill. El que fa és una app, fa interactuar el consumidor dintre d'aquesta xarxa social a través d'una app. Som una xarxa social de consum, però el consumidor entra a través d'una app. Aquesta app és molt senzill. Sols ha d'introduir el què necessites. Introdueixes què necessites i a partir d'aquí el consumidor què obté? Vull anar a comprar sabates i estic a Terrassa. M'agradaria saber tots aquests, ara diré com, tota una sèrie de tots els descomptes que jo tinc accés a cada un dels comerços poder-los capturar. Molt senzill. A través de l'app SmartShopping facilita al consumidor tots els descomptes, tots aquests incentius que tenen totes aquelles botigues, tots aquells establiments que té a prop seu en format de geolocalització. I li compila, li agrega i li mostra el descompte màxim que té a totes les botigues en funció de... Jo què sóc? Mira, jo tinc la gran sort de ser per la família nombrosa. Això és una característica meva, sí? Com a consumidor. Doncs, per tant, em facilita el descompte màxim que tinc a totes les botigues en funció del que sóc jo. Val? I, per tant, dels descomptes de segmentació als quals jo puc accedir. Em facilita també el descompte, val? De si jo pertany a un col·lectiu, per exemple, un club esportiu, i aquell club esportiu té un descompte, té un acord amb certes botigues, doncs si jo pertany a aquell col·lectiu, tindré descomptes a aquelles botigues. Tercer, em facilita la informació de si jo formo part del pla de fidelització d'aquella botiga, d'aquell comerciant. Vale? I per últim, quart nivell d'informació que em facilita, és les ofertes puntuals que jo pugui tindre de productes. Aquell dia han fet una oferta d'outlet, aquell dia han fet una oferta de liquidació, aquell dia han fet el que sigui, aquella promoció puntual. Per tant, jo com a consumidor surto de casa meva, solament he d'incloure aquí posant sabates i em surten totes les sabateries de Terrassa on a cada sabateria em mostra el descompte màxim que jo tinc en aquella sabateria. I jo com a lliure comprador, i no estic fent eslògan de cap, de cap centre distribuïdor. Jo com a lliure comprador, el que faig és decidir, perquè tinc, i això és molt important, tinc la informació abans de decidir on vull anar a comprar. Val? Això és superimportant. Per tant, nosaltres ni enviem promocions ni enviem res. Fiquem la tecnologia al servei de les persones. Les persones a l'eix de tot. I a partir d'aquí, jo, com a consumidor, tinc tota la informació quan jo dic el que vull comprar. I en aquell moment tinc tota la informació allà on estigui. Estigui aquí, sigui de Terrassa, perdoneu, sóc de Sabadell, sigui de Sabadell, estigui a Terrassa, o estigui a Madrid. Exactament. Val? Per tant, hi ha una cosa molt important, i és com vosaltres us incorporeu, com els negocis us incorporeu a dintre de la xarxa. És molt senzill. Com ja he dit, els consumidors interactuen via app, per tant, via geolocalització, però en canvi els comerços interactueu i els col·lectius interactueu a través del web. Sí? És molt fàcil. Us enregistreu, a partir d'aquí és el registre gratuït,
teniu accés a totes les funcionalitats. Totes. Podeu comunicar els vostres incentius. Ara us explico com ho tenim que fer. Podeu implantar un sistema de fidelització totalment gratuït. No heu d'invertir en res. Sabeu que un sistema de fidelització té tres parts, que és un software on us permet enregistrar les transaccions i bases de dades dels vostres consumidors, us i clients, un sistema d'identificació, que pot ser una targeta, etc., abans, ara, apps, etc., i una acció de comunicació amb un cost. Tot això ho tenim totalment gratuït. Per tant, us enregistreu i heu de fer el més important. Incorporar els vostres incentius. Què oferiu avui, els de tota la vida? Quins incentius oferiu? Doncs bé, jo ofereixo incentius a aquests segments de la població. Perfecte. Ofereixo incentius amb transaccions amb altres botigues, que ara volem, que és el famós cross-selling. Us permet fer cross-selling aquí entre vosaltres totalment gratuït. O sigui, us equipara exactament igual que els grans competidors, que les grans superfícies, que les grans marques. Vale? Totalment igual. Ara us explicarem com. Molt senzill. Vale? Que jo ofereixo uns incentius que és per al meu pla de fidelització. El client que torna, el que compra diverses vegades, per tant, fidelitzo per freqüència. El client que em compra un volum i per tant vull primar aquell client que compra bastant a la meva botiga i faig un descompte client preferent. O simplement ofereixo el pàrquing gratuït i vull que ho sàpiga en el moment que posa sabates. Sí? Bé. Doncs, o torno els diners quan tornen el producte, en comptes de fer un vale, que això és un valor diferencial per a la vostra botiga, o té test de producte, o accedeix a les rebaixes de forma anticipada. Tot això és que serien serveis que formen part d'un pla de fidelització, perquè invertiu en el vostre client perquè torni a comprar. Sí? Per tant, em registro com a negoci, com a comerç, a partir d'aquí introdueixo els incentius que ofereixo i ja està. I com a qualsevol xarxa social, haig de fer una cosa, no? Molts de vosaltres potser esteu a Facebook. I esteu. I teniu una landing i allà pugeu la vostra informació. Sí, però aquesta informació a on va? Només en aquelles persones que han fet un like, un me gusta, no? Un like, o estan associats a vosaltres. Sí, però no arribeu a la resta. Per arribar a la resta, el que heu de fer que és invertir en publicitat. Bé, a Més Más Shopping no és així. A Més Más Shopping, tot aquest contingut que heu introduït, que és els incentius, arriben a tothom i totalment gratuït. Sí? Va. Llavors, introdueixo els incentius, registro, introdueixo els incentius i a partir d'aquí el que faig és, com a qualsevol xarxa social, el que haig de fer és expandir la meva xarxa. Dintre de Smart Shopping ho pots fer en tres vies, de tres formes. Una, expandir, és a dir, associar-me, quedar-me associat a molts consumidors. Dos, el que heu fet tota la vida, establir acords amb col·lectius, perquè un acord amb un col·lectiu incorpora que amb un acord accedeixes a molts possibles potencials consumidors. Tercer, i això ho podeu fer d'una forma molt senzilla. Avui en dia és telèfon, correu... No. Això és, dintre de Smart Shopping teniu un cercador on cerqueu col·lectius d'activitat esportiva, cultural, el que vulgueu. Els podeu seleccionar de la meva ciutat, de fora de ciutats, el que sigui. Val? No, vull agafar clients de Sabadell. Doncs vaig a col·lectius de Sabadell, vale? I pa, i els envio una proposta d'associació per afegir-me al seu pla de fidelització. Si ells m'accepten, si el col·lectiu m'accepta, automàticament el descompte que jo faig a la meva botiga per col·lectius, automàticament se'n gaudeixen els membres d'aquell col·lectiu. El col·lectiu no ha de fer res. Vosaltres, negocis, no heu de fer res, ni comunicar ni res, tot dintre de la plataforma. Quan el consumidor fiqui sabates, si sou un col·lectiu CECO i té un acord amb una sabateria i jo estic associat a CECO, em sortirà el descompte aquí. Totalment senzill, fàcil, productiu per a vosaltres. Sí? Per tant, jo com a negoci el que faig és expandeixo la meva xarxa dintre la xarxa social de consum que és Smart Shopping, establint acords, o sigui, associacions amb consumidors de forma natural,
a establir acords amb col·lectius i a establir acords amb altres retails, que és el famós cross-sell de tota la vida. I posem un exemple. Maria, tu ets una perfumeria, no sé quin negoci tens, però ara ets una perfumeria. Jo soc un centre d'estètica. Sí? I el que vull és guanyar clients. Molt bé. Tenim dos negocis, som complementaris. Podem fer acords. Això és establir xarxa de ciutat. Relació entre negocis, això és bo per tothom, per la ciutat, pels consumidors, per les organitzacions, pels negocis, per les associacions, tothom igual. Llavors, el que faig és, mira, jo, centre d'estètica, ofereixo als teus clients un 10% per depilació. A mi em costaria una mica, faria mal, però per depilació. Llavors, el seu client, que forma part del pla de fidelització de la seva perfumeria, sense que em conegui a mi, quan posi centre d'estètica, li sortirà al meu centre d'estètica amb un 10% de descompte. I dirà, 10% de descompte per pla de fidelització amb perfumeria Costa. Sí? Val. El seu client està content perquè guanya un 10% en el meu producte, per formar part del pla de fidelització, tu li estàs donant un valor afegit sense que tu et costi diners, val? I escolta, i tots guanyen. Jo guanyo, el consumidor guanya, tu guanya. Economia del bé comú, tothom guanya. D'acord? És un cross-selling que també és gratuït per vosaltres i permet fer xarxa, una nova eina productiva per vosaltres. Bé, a les xarxes a les associacions de comerciants també us podeu integrar dintre SmartShopping. Molt senzill. És un instrument per poder difondre la vostra tasa de fidelització. Molt senzill. Els comerços estan associats a la tasa de fidelització, totalment gratuït. Llavors jo com a consumidor, quan jo consumeixo una tasa de fidelització de l'associació, el que em permet és captar el descompte de col·lectiu de totes aquelles botigues que estan adherides a la tasa de fidelització de l'associació. Molt senzill, totalment gratuït i sobretot una eina més de dinamització per atraure activitat econòmica a l'associació. Per últim, i és una cosa que per nosaltres ens omple d'orgull, perquè demostrem que es pot fer negoci, sens dubte, i és legítim i és necessari perquè les bones activitats puguin perdurar el temps, però es pot fer negoci pensant també en xarxa de ciutat. I, per últim, i és l'últim, i ja amb això acabo. Fins ara hem dit que fem cohesió local. Sí, cohesió local. El que fem és establir xarxa entre ciutadà, consumidor i negoci. Però entre negoci i negoci. I negoci i col·lectiu. Fem xarxa. Però falta un aspecte molt important, que és la part social. Projectes socials, organitzacions no lucratives. A través de SmartShopping, i li afegim una paraula, hem dit què són? Xarxa social de consum. I ara afegim xarxa social de consum solidari. Per què? El consumidor, a través de la xarxa, de l'app, quan està en el comerç, pot, i aquell, no sé, això val, no sé, 10 euros, bueno, ja sé que no és igual, és un producte de 10 euros, i tinc, per la raó que sigui, perquè formo part d'un col·lectiu i que té un acord amb aquella botiga, perquè aquesta botiga fa les comptes a família nombrosa i jo soc família nombrosa, o perquè estic adherit al seu pla de fidelització i tinc un 10%, és igual. Tinc un 10% de descompte en aquesta botiga per comprar això, puc fer dues coses, o aplicar-ho a la compra, i per tant em costarà, de 10 em costarà doncs, 9 euros, o dic, no, cedeixo el valor nominal d'aquest descompte a una organització no lucrativa, la que jo, segons les meves afinitats personals, ideològiques i de qualsevol tipus, doncs, vull fomentar. Simple, molt simple. A través de l'app, sense facilitar cap de la bancària, puc fer una microdonació i per tant el que està fent SmartShopping és transformar tota la xarxa de consum de retail arreu de l'estat en una gran xarxa de microdonacions pels projectes socials i les organitzacions no lucratives. No una donació que fa el comerç en nom meu, sinó una donació que faig jo en funció de les meves afinitats. I d'això estem molt orgullosos.
hem començat a Sabadell, perdoneu, hem començat a Sabadell, vale? Vam fer una prova pilot el 7 d'octubre a Sabadell, ja estem a Terrassa amb una molt bona acollida, estem més de 110 comerços i pujant a Terrassa, estem a Sabadell, Terrassa i Badalona. Vale? Bé, si teniu alguna pregunta, a la vostra disposició. Preguntes, per favor? Sí. Perdona, una pregunta. Tu ets comerç, què ets? Jo... Ets, vale. Perfecte. Digues. Digues, digues. Molt bé. Aleshores, una de les coses que a mi em queda com... és un tema cultural en què, per exemple, quan tu has nascut el Colosseum, vale, m'ha semblat una molt bona idea. Vale? I que, de fet, jo, com a usuari consumidora, veig i això, si aneu a comprar per les botigues d'aquí, veieu que hi ha un reserva. Aleshores, clar, després hi ha un tema que és el comercial, el comerç, que dona, que aquesta cultura de màrqueting, per dir, no la té. Val? I aquí és on entrem en un xoc bestial, no? Perquè estem creant aplicacions, estem intentant vendre una cosa extraordinària per vendre, però a mi em falla que l'altre no sap llegir. Per tant, que l'altre no sap? No, per dir-ho en plan bèstia, l'altre no sap llegir. No tinc idea. I llavors diu, hosti, mira l'aplicació aquesta, em compliques la vida. No? A mi, hi ha avantatges, hi ha coses, però no hi ha una cultura marketingiana dintre del món del comerç. És el que vull dir. És a dir, una persona que es queda sense feina i diu, és que vaig a muntar una botiga de vendre com a fundes, i ja està. ¿Vale? Però aquesta senyora, a mi, no s'ha de prendre tota la seva vida. La idea de que és un cross-selling, quines tècniques de màrqueting pot aplicar dintre del seu comerç i tal. I llavors hi ha gent que va i ven, on era l'autobús? Posa l'autobús allà que tens una botiga i pot gastar 500 euros aquella tia no té una repercussió, no són negoci ni de conya. I això també fa mal. És a dir, les agències que treballen malament, no totes, hi ha agències que van a vendre més. Posa un òfic, posa aquí l'autobús, no sé què, i el pobre comerç li ha enxulat 800 euros, vale? I després vaig al meu servei de màrqueting per intentar donar aquesta educació, i han fotut 800 euros i no sé res a la paraula màrqueting. No sé, no? Llavors jo crec que ara d'aquí no sé de qui, eh? Sé qui li toca, si la tocó, li toca a l'Ajuntament, o qui li toca, o a la Bassa, o el que sigui, però li toca a algú crear un temps perquè la gent sàpiga llegir el màrqueting, les avantatges i les tècniques. Jo estic molt d'acord amb tu i precisament per aquesta línia vas amb això. Estic totalment d'acord amb tu. Ara, cross-selling, escolta, cross-selling, això és l'americà que ha vingut i ara li tenim que dir cross-selling, però és la venda creuada que s'ha fet tota la vida entre els comerciants i hi ha un bon nivell. Aquí, a la nostra terra, tenim un molt bon nivell de comerciants i s'ha fet tota la vida. ¿Vale? L'únic que nosaltres fem és, SmartShopping el que fa és, té diverses fases. Primer és, tot allò que heu fet tota la vida us dona eines per poder fer d'una forma molt eficient. Punt. I després ja inventarem la roda, després ja farem més coses. Però de moment és, tot el que heu fet tota la vida, fer-ho d'una forma molt simple, que pugueu arribar a tothom, a tots els clients potencials, poder-ho fer més xarxa, i a partir d'aquí ja farem altres coses. Segon punt, però estic d'acord, és a dir, aquestes eines, ja que la tecnologia ens dona una capacitat de productivitat molt elevada, ho hem de saber, ho hem d'aprofitar, no solament perquè sigui fàcil implantar-ho, que és molt fàcil, i ho implanteu molt ràpidament als comerços, però amb els més de quasi 400 comerços que ja estan dintre la xarxa, no està sense malament, a Sabadell, Terrassa i Badalona, però a part d'això hem de fer més, i hem de fer pedagogia. Nosaltres invertirem més d'un milió i mig d'euros en els propers 3 anys amb acords amb
Sí, sí. No us poseu en aquest... Sí, sí. Amb acords amb patronals, càmeres de comerç, etc, etc. És a dir, amb programes de formació perquè aprofitant una eina que és molt potent la puguin utilitzar al màxim els negocis i la puguin aprofitar, però partint sempre del que avui fan, que és bo. Ara, l'únic que fem és donar una eina que puguin tindre més productivitat. I a partir d'aquí ja la liarem, perquè es pot liar de moltes maneres. Amb el Big Data es poden fer moltes coses. Toni, te la fem la paraula, eh? Sí. Aquí fa tot, tenim la Comissió de Comerç Interior, tenim la Comissió de Màrqueting i tenim assessors TIC. Vull dir, el que hem llunyat d'euros, el que no vulguis... No, no, per tot Espanya, eh? Arreu de l'estat d'Espanya. Però també teniu... Però també teniu un bon col·lectiu que també pot estar aquí, eh? Això, perfecte. Molt bé. Sí, aquest no hi havia demanat abans. Formació de màrqueting, formació de TIC, aquí a la casa es dona. Com es nota que som catalans, a la que parlem de calés ja ens posem nerviosos. Digues. Sí, sobre todo por esto último que has dicho de 1,5 millones de acuerdos, no me queda claro el modelo de negocio. En este caso, no, que es no. Algo es importante, sobre todo con las buenas intenciones, sí. Ver qué modelo de negocio hay detrás. Sí, la monetización te refieres. Sí, exacto. Vale, esto es muy claro. En Smart Shopping está registro, o sea, monetizamos con las acciones de promoción. ¿Sí? Vale, pero no hay que separar, y esto está en nuestro ADN, y esto en la página web lo puedes ver, ¿vale? En quiénes somos. Hay todo un decálogo de valores e intenciones que para nosotros esto es fundamental. La información de uno mismo, o sea, todas las partes intervienen cuatro tipos de usuarios. Lo explico así para que se entienda bien. Colectivos, organizaciones no lucrativas, consumidores y negocios. ¿Entens el català? Sí, sí. Llavors, intervenen aquests quatre tipus d'usuaris. Tots aquests tipus d'usuaris tenen una informació i la volca. Per volcar informació no pots cobrar. I nosaltres no cobrarem. Perquè la transmissió d'informació és el que fa que no hi hagi compartiments estancs. Sí? I quan més informació té el consumidor, quan més informació té el comerç, els col·lectius, etc., fa que tot sigui molt més productiu. Això és el nostre punt de partida. Ara, tret d'això, nosaltres... A part de tot el que he dit que es pot fer de forma gratuïta, donem dos instruments. Tenim un sistema freemium amb el registre gratuït, que pot fer tot el que he dit, es pot fer de forma gratuïta. Però tenim dos instruments de promoció. Tu per promocionar el teu pla de fidelització, és a dir, perquè s'incorporin, s'associin al teu pla de fidelització, a la teva botiga, implica entrar al teu pla de fidelització. Per promocionar això, amb el registre gratuït tens 150 propostes d'associació al mes. És a dir, tu pots captar uns 1.800 clients l'any de forma gratuïta. Si tu vols captar més o fas un upgrade, que són 10 euros mensuals, com a molt, o agafes packs de propostes d'associació si vols fer alguna campanya. Un tema. I l'altre és l'estrella de la corona, que són els cupons. Nosaltres tenim un sistema de cupons que és on pots fer les ofertes puntuals de producte, les puntuals de producte. Allò, aquest cupó, val uns diners, que és molt baix, que és tal com 10 cèntims d'euro, així de clar. Això ho compres en packs. Aquest cupó és brutal, perquè aquest cupó ho insertes, que no hi ha una altra forma de fer-ho, aquí és l'únic, ho insertes per intenció de compra. És a dir, tu ets una sabateria, seguim amb l'exemple anterior, i el que vols és, fas una oferta puntual d'una marca, etcètera, per vendre sabates, pots dir, incorporo, o sigui, entrego aquests cupons a consumidors que estan a 500 metres de la meva tenda, a 1 quilòmetre de la meva tenda, a 100 metres de la meva tenda, amb un perfil determinat, segmentació, això ho pots entregar. I a més, com que ho han de redimir a través de la plataforma, pots veure la convertibilitat en vendes. Nosaltres tenim un sistema que avui cobrem per cupó, però demà cobrarem per efectivitat. Per efectivitat.
si aquella campaña es buena para tú, pagas. Si aquella campaña no es buena para tú, no pagas. ¿Vale? Ho podem fer. ¿Vale? Y podem fer recomanacions, etcétera, de tipología de segmentació, com has de segmentar, ajudar al comerciant a fer segmentacions, que és el més important, perquè se li diu sempre fes publicitat, fes publicitat, una cosa és el què i l'altra és el com. Has d'ajudar amb recomanacions efectives de fer el com. Si nosaltres creiem que el producte és bo per tu, tu em pots dir mullat. Si surt bé, si jo guanyo, tu guanyes. Aquest és el joc, fes-me això.